La necessitat de fer classes en línia ha suposat la cerca de programari de videoconferència segur i de codi obert per moltes institucions educatives, per protegir la privacitat i la seguretat de les dades dels seus alumnes i professors. Big Blue Button destaca en aquesta categoria d'eines de codi obert que et permet instal·lar el programari de forma gratuïta en un servidor propi i, per tant, et dona el control total de les dades. Però, a més, Big Blue Button ofereix moltes de les funcionalitats avançades de les eines comercials com Zoom o Adobe Connect, sense haver de sacrificar el seu potencial educatiu. En aquest vídeo t'explico com utilitzar Big Blue Button i com pots treure-li partit en les teves classes de música. Veurem com establir els permisos de control d'àudio i vídeo dels alumnes, fer una gravació de la videoconferència, explicar mostrant una presentació a un document, habilitar que un estudiant pugui fer una presentació, compartir un vídeo amb els alumnes, compartir un programari amb els alumnes, llançar una enquesta o test per veure la seva comprensió d'un tema o tenir un feedback, també dividir els estudiants en diferents sales de reunió per treballar en grup, el que li diuen les breakout rooms. Comencem. Per impartir una videoconferència mitjançant Big Blue Button, pots entrar a aquest programari des d'un curs en Moodle. Si has integrat el plugin de Big Blue Button, com t'explicava en un vídeo anterior, o si no treballes en Moodle, pots entrar directament a la pàgina web bigbluebutton.org i prement a Try Now, obrir un compte i entrar a Iniciar. El primer que veus a l'entrar en una sessió a Big Blue Button és una invitació a unir-te podent només escoltar la classe o unir-te activant el micròfon del teu PC per poder parlar durant la sessió. T'uneixes amb el micròfon i et fa un test perquè asseguris que funciona correctament. Si l'àudio és correcte, entres i veus aquesta àrea de presentació. També per defecte està visible aquest xat públic i la llista d'alumnes i moderadors, professors, que han entrat a la sessió. Quan t'uneixes com a professor, tens una icona quadrada, com jo aquí, mentre que els estudiants es mostren amb una icona rodona. També mentre parles, la teva icona parpadeja. Si és el torn de parlar d'un alumne o un altre professor, pots desactivar el teu micròfon aquí per evitar soroll de fons. I també pots veure quins estudiants tenen activat i desactivat el micròfon en aquest llistat. I silenciar a un alumne en concret si et molesta el seu àudio. Has de tenir en compte que ell pot tornar-lo a activar des del seu PC. També, com a moderador, tens la capacitat de silenciar a tots els usuaris alhora, silenciar a tots els usuaris menys a tu o a un altre presentador assignat, bloquejar els alumnes, que et permet restringir, per exemple, que comparteixin la seva webcam, enviïn missatges al xat públic o enviïn missatges al xat privat de manera que tinguis tota la seva atenció. L'opció de veure les webcams d'altres permet bloquejar que els alumnes vegin les webcams d'altres companys. Només veuran la teva imatge, encara que tu sí que podràs veure a tots els alumnes. Apliques i tanques la finestra i veuràs un cadenat amb bloquejat/bloquejada al costat del nom de l'estudiant. Quan vulguis treure aquestes limitacions, simplement tornes a entrar a la roda d'engranatge, fas un desbloqueig i dones a aplicar. Ja tornen a tenir els permisos. Si vols que els alumnes vegin la teva imatge mitjançant la càmera web, prem a compartir la webcam, escolleix la càmera web que vols fer servir, jo tinc aquí una externa connectada al meu PC, i també especifiques la qualitat, depenent si tens una ràpida o lenta connexió a internet. Deixo mitjana. En uns segons apareix la teva imatge aquí a baix i Big Blue Button et permet moure aquest requadre a qualsevol part de l'àrea de presentació per donar-te més flexibilitat. Si vols que els teus estudiants puguin repassar la teva explicació o qui no ha pogut assistir pugui escoltar-la més tard, t'interessarà gravar la classe. Només, com a professor, pots iniciar la gravació de la videoconferència en qualsevol moment prenent aquí. Dius que sí i t'apareix aquest missatge. També pots pausar la gravació en un moment concret de la classe i tornar-la a reiniciar més tard. La gravació estarà disponible per tornar-se a veure pels alumnes dins el mateix Moodle unes hores més tard d'acabar la sessió.
no és immediat. Per ajudar a la comprensió de la teva explicació, segurament voldràs mostrar una presentació que pots pujar en aquesta àrea. Per defecte tens la pissarra digital amb aquesta diapositiva on tens la mà amb aquest punt vermell per dirigir l'atenció en un punt concret. També pots anar a una pàgina en blanc passant de diapositiva i a escriure, però amb el ratolí segurament et serà poc pràctic el tenir una poca precisió. De manera molt àgil pots pujar una presentació o document que tinguis en el teu ordinador. Pot ser un PDF, un PowerPoint o una imatge, per exemple. Prems a carregar i s'obrirà en uns minuts. És molt més eficient en quant a l'ús de l'ample de banda pujar la presentació aquí, en comptes d'obrir la presentació en el teu ordinador i compartir la teva pantalla amb els alumnes. Pots anar passant les diferents diapositives durant la teva explicació i tens altres eines disponibles, com escriure en pantalla, canviar el color del llapis o destacar en figures geomètriques. També et seran molt útils les eines d'ampliar i allunyar d'aquí a sota per fer un zoom en una part concreta de la diapositiva on vols que posin la seva atenció. Si puges un PDF, com les fulles es veuen en vertical i en un format petit, et poden haver ajustar la pàgina a l'amplada de l'àrea, des d'aquí. Fes servir l'eina de la mà per pujar i baixar i moure't pel document i així mostrar el seu contingut. Una funcionalitat que et pot interessar és que els alumnes col·laborin en el mateix document que estàs presentant. Activant la pissarra multiusuari, dones permís als estudiants a anotar en aquesta presentació. Pots veure el nom de cada usuari mentre escriuen al seu propi espai i no podran eliminar les anotacions dels altres. Només com a professor pots revocar els permisos de col·laboració a la pissarra quan ho desitgis i aleshores eliminar les anotacions que han fet. També els alumnes i els professors poden escriure en aquest espai comú denominat notes compartides, per exemple, per incloure l'agenda de la sessió, tasques pendents, temes a revisar, de manera que tothom ho pugui seguir o revisar. Aquestes notes es poden exportar i descarregar en els formats següents per la consulta posterior. Una altra opció molt útil és convertir un vídeo de YouTube o Vimeo durant la classe si vols que escoltin, per exemple, una peça musical. En comptes d'haver de compartir el teu navegador web des del teu PC, a BitBlueButton simplement entres a Comparteix un vídeo extern i enganxes la URL del vídeo que vols mostrar, essent la transmissió del vídeo molt fluida, optimitzant l'ús de l'ample de banda. L'àudio del vídeo es reprodueix directament, sense cap ajust necessari, i només has de recordar de silenciar el micròfon dels estudiants si s'escolta soroll. Quan acabi la reproducció del vídeo, pots tornar a la teva presentació entrant en accions i deixant de compartir el vídeo. Si per ajudar visualment a la teva explicació necessites mostrar un programari instal·lat en el teu PC o un contingut en una pestanya del teu navegador web, com per exemple una presentació a Genially o un software de música en línia, aleshores hauràs de compartir la pantalla del teu PC. Prems en aquest botó, jo estic fent servir Chrome i et surt aquesta finestra. Pots compartir tota la pantalla del teu escritori, de manera que es vegi tot el que fas en el teu PC, o només una aplicació concreta que tinguis oberta en el teu PC, com aquí que tinc un editor d'àudio i vídeo. O només una pestanya oberta a Chrome si es tracta d'una eina web, com aquí tinc lliçons de música en línia. Escull la finestra i prems a compartir. Et mostra aquest missatge dient que estàs compartint aquesta pantalla i ja pots iniciar la teva explicació. Quan acabis, simplement deixa de compartir pantalla i tornaràs a la interfície de BitBlueButton. Si estaves gravant la videoconferència, aquesta part on comparteixes la pantalla quedarà també enregistrada. Com a professor o professora, pots habilitar que un estudiant durant la sessió sigui ell el qui presenti un treball que ha preparat. Els estudiants per defecte no tenen en la seva interfície la possibilitat de compartir la pantalla del PC
ni un vídeo ni pujar un document, però si vols que els estudiants participin en un moment donat, simplement prement sobre el nom de l'estudiant pots fer-lo presentador i apareix la icona de presentar en el cercle del seu nom. Ara l'estudiant des del seu PC podrà pujar un document a l'àrea de presentació i presentar amb l'ajuda d'aquestes eines o també convertir un vídeo. Quan acabi de presentar, podràs tornar a agafar el control de la presentació o habilitar el següent alumne perquè també presenti el seu treball. Si en comptes de fer-li presentador o presentadora el promociones a moderador o moderadora, aleshores has de tenir en compte que tindrà els mateixos permisos de professor que tu i per tant et pots silenciar o fer-te fora de la sessió. Per tant, normalment l'opció de moderador es fa servir perquè un altre professor o professora t'ajudi a coordinar la classe durant la sessió amb tots els controls disponibles. Una manera de mantenir l'atenció dels estudiants durant la classe és interactuant amb ells. Big Blue Button, a través de la funció d'enquestes, et permet llançar una pregunta per veure si han entès una explicació o simplement demanar un feedback al final de la classe. Pots plantejar la pregunta en una diapositiva o en veu alta i per la seva resposta entres a Inicia una enquesta i escolleixes en aquest panel el tipus de resposta que ofereixes. Resposta de sí o no, resposta verdader o fals o escollir entre les opcions que marquen les lletres en la diapositiva. Si no has preparat l'enquesta amb antelació, també pots introduir manualment les respostes a escollir en aquests espais. Prens en el tipus de resposta que desitges i aniràs veient en temps real les diferents respostes dels alumnes. Pots veure el que respon cada estudiant aquí sota i veure si hi ha hagut un bon nivell de comprensió i al final compartir amb tots ells el percentatge de resposta de cada opció presentada, que veuran en l'àrea de presentació. Per finalitzar l'enquesta i eliminar la taula de respostes, prens en brossa. Una altra manera d'obtenir un cert feedback és mitjançant aquests emoticons. Cada estudiant pot escollir entre aquests estats i marcar que estan contents o indecís o aixecar la mà per fer-te saber que té una pregunta i li donguis el torn de paraula. També els alumnes més introvertits o per temes personals et poden preguntar prenent en el teu nom i iniciant un xat privat. En les classes presencials sovint es divideix els alumnes en grups més petits per un treball en grup o per fer un grup de reforç. En Big Blue Button també pots dividir de forma virtual els alumnes en diferents sales de reunions i com a professor entrar i sortir fàcilment per supervisar el seu progrés o solventar dubtes. Per crear aquestes sales de reunió, entres a la roda d'engranatge i trobaràs crear sales de reunió separades. Especifiques el nombre de grups que vols fer i el temps de durada de la sessió en grups petits. Pots repartir els alumnes en grups de forma aleatòria, fer que ells a l'unir-se escolleixin una de les sales creades o arrossegar i deixar anar els noms dels alumnes en cada sala amb antelació. I per començar la sessió, prens Crear. L'estudiant veu la sol·licitud immediatament i a l'unir-se a la sala assignada se li obrirà una nova pestanya al navegador web amb una nova sessió, amb només els companys del mateix grup. Encara que es mantindrà la sessió de tota la classe conjunta en una altra pestanya on retornarà quan finalitzi el treball en grup. S'haurà d'unir amb el micròfon un altre cop en aquesta sala, si vol parlar, i tindran ell i tots els seus companys de grup els permisos per presentar i compartir vídeos o presentacions. Com a professor o professora, mentre dura el treball en grups petits, tens aquesta pestanya, sales separades, i pots veure cada sala de treball i els seus membres. També pots unir-te a elles per resoldre dubtes prement a unir-se a la sala i obrint-se de la mateixa manera la sala en concret en una nova pestanya del navegador web. En finalitzar el temps programat, les sales es tanquen automàticament i es torna a la sala de reunió amb tota la classe. Si ho necessites, també pots finalitzar les sessions en grup abans de la durada marcada prenent aquí. Com veus, Big Blue Button és una interessant opció de videoconferència de codi obert, especialment adaptada a l'aprenentatge en línia.
Pots provar-la gratuïtament, però hi haurà limitacions dins de l'ús de la demo. Per tant, el millor és allotjar-la al teu propi servidor si el teu centre el vol fer servir de forma permanent. Fins al pròxim vídeo.